Bon dia, amics de YouTube. El vídeo d'avui és un resum d'una ruta road que vaig fer amb Eric, amb la seva nova Kobe 800 Rally, i jo amb l'Arguello 307 Aventura Rally. Aquest vídeo el dividiré en dos parts. El primer arribarà fins a la pujada de l'ermita del Puigcerver, al Baix Camp. Els trams fins a arribar a l'Arnyera Alforja ja no es vaig ficar en aquest vídeo perquè surten a d'altres vídeos del meu canal i així no es repetia. És una ruta fàcil, tranquil·la i amb un nivell accessible per a tothom que s'estigui iniciant en el món off-road. Ah, i una coseta, no s'oblideu clicar like al vídeo i subscriure's al canal i clicar la campaneta per rebre una notificació quan publiquem un altre vídeo. Aquesta ruta la vam fer després d'uns dies de pluja, per lo que vam trobar trams amb aigua i fang. La pujada a Puigcerver la vam fer pel camí que puja cap al Coll d'Alforja.
Vam haver de solucionar alguna incidència, per lo que és molt recomanable portar les eines necessàries per a que no quedi troncada la ruta per un petit inconvenient. També us recomano que entreu a la descripció del vídeo. Allí trobareu enllaços d'interès, a més de l'enllaç al meu perfil de Wikiloc i l'enllaç de la ruta. Us animo també a que ens seguiu al perfil de Wikiloc. I fent camí vam arribar a l'ermita de Puigcerver i vam fer un esmorzar de forquilla i després vam seguir la ruta, però això ja serà al següent episodi. Ens veiem en un altre vídeo.